Hola, soc la Núria Belliu, sociòloga, coach i docent a la Universitat de Girona i m'agradaria en aquest vídeo molt breument explicar-vos algunes pautes de comunicació assertiva per al desconfinament. I què és això de l'assertivitat? Doncs l'assertivitat és la capacitat de defensar els propis drets respectant alhora els drets dels altres. Com sabeu, aquesta és una situació nova, diferent, que mai havíem viscut, per tant pot generar incertesa, pot generar por, per exemple, de ser contagiat o de contagiar algú, i en aquestes situacions doncs és fàcil que es produeixin conflictes de comunicació. Una cosa que podeu fer és utilitzar missatges jo. Missatges jo en el sentit de transmetre què és el que necessiteu, què és el que voleu, què és el que sentiu, en lloc de dir-li a l'altre el que ha de fer o deixar de fer. Per exemple, si us trobeu una persona que s'us apropa molt més del que vosaltres us fa sentir còmodes, doncs és molt millor dir-li em sento més còmode si mantenim la distància que si li digueu no t'apropis, o m'estàs agobiant. Una altra cosa que podeu fer és utilitzar llenguatge positiu. Per exemple, doncs, una persona que us vol fer petons, doncs vosaltres podeu, en lloc de dir que no us faci petons, podeu saludar des de la distància i dir et saludo des d'aquí, et faig els petons a distància. I esteu parlant del que sí que feu, del que sí que voleu fer, en lloc de parlar del que no voleu. En tercer lloc, una altra cosa que podeu fer és el disc ratllat. Per exemple, si hi ha algú que us està atabalant, imaginem-nos un context laboral en què vosaltres voleu anar protegits i doncs alguna altra persona us pren el pèl amb això, us diu que sou exagerats. Doncs si vosaltres realment us sentiu més còmodes anant amb mascareta i amb guants i mantenint les distàncies, podeu repetir amb una veu calmada, amb tranquil·litat, tantes vegades com faci falta, que vosaltres així esteu més còmodes. I cada vegada que l'altra persona us recordi que esteu exagerant, doncs podeu repetir això. En quart lloc i últim, una altra cosa que us proposo és anar sempre a l'acord assertiu, en lloc de buscar la confrontació o el desacord. Per exemple, imagineu-vos que algú us diu estàs passant de tot perquè no et rentes les mans, o mai et poses la mascareta. Vosaltres podríeu respondre en el mateix to i entrar en confrontació, o bé podeu reconèixer la part de responsabilitat que teniu aquí. Per exemple, si és cert, doncs podeu fer una mirada més d'autoobservació i reconèixer, sí, és cert que de vegades no em poso la mascareta, però m'agradaria que m'ho diguessis d'una altra manera. O és cert que no m'he rentat les mans, però això no vol dir que sigui una passota. D'acord? Bé, algunes idees aquí d'assertivitat. Recordeu que el que no és assertiu és ser agressiu, parlant amb un to de veu elevat, amb una gesticulació molt dura, criticant a l'altra persona, menyspreant a l'altra persona. Aquí ens aniríem amb una comunicació que no ens interessa, que ens fa entrar més en conflicte i que és l'agressiva. I el que tampoc convé fer seria anar a l'altre extrem, a ser passius i a que, tot i sentir-nos molt incòmodes, per exemple, si algú se'ns apropa molt o si algú no està respectant la nostra manera de viure el desconfinament, doncs callar, no dir res, portar la mirada cap al terra i doncs no mostrar el nostre desacord en el que està passant. Això seria
una comunicació passiva que també l'hem d'evitar perquè si no el que passarà és que en algun moment explotarem i serà pitjor. Molt bé, doncs fins aquí aquestes propostes. Com a conclusió el que us diria és que parleu clar, que transmeteu el que necessiteu, que si cal amb els més propers podeu també transmetre com us sentiu i que aprofiteu d'alguna manera també aquesta ocasió per aprendre a diferenciar el que són situacions de perill real de contagi amb pors més internes que pugueu tenir. Que això seria un altre tema que hi podem entrar en un altre moment, però que també és important. Doncs moltes gràcies per escoltar-me i espero veure-us en propers vídeos. Fins ben aviat.